Maldita sea mi sangre. Y así que se vuelva horchata y se la beban a hacer al gasto. Pero no me había dicho que el despertar el estrés. Pero era para volverme del otro lado, hombre. Era para volverme del otro lado. Estos tipos, tots els anys, nos porten de cap. Sempre m'estrellen. I menys mal que guany només tenim que este. És dir, a este de la borratxera que porta. Que en 3 dies encara no se l'ha llevat de damunt. Després, encara critiquen al senyor inspector si es combatix. Diuen que este picauret és de Pidao. Allà on piques, sé que anar la Guàrdia Civil amb ell. De por que té. En fi, anem a l'obligació. Era així, che, passeu, passeu. Tu per favor. Rechudes i cascaletes. Això està més alt que el Micalet. Això amb la fauna. Reineta de la calàndria. Per què no ho has dit abans i t'haguera punxat el bé? Sempre estàs complacient. Pues esta tía de mala drama. Pertuto, flor d'anís. Ahí tenim l'habitació i podeu descansar a l'hora de la correguda. És la suite nupcial? Home, clar, no faltava més. Ui! El 3. Això què és? Què hi ha toreados en la casa? Dona, ahí està Picapote, el picador. Qui? Ixe que quan deixa la plaça a torejar sempre està borratxo? El mateix. El meu ideal són els toreros. Colau, series capaç de ser torero per mi? Per tu sóc capaç de tot, menys de que me veig a la meva muller. És dir-te que una vegada, decís vos, el matí uno, i no va dir els altres allà, què? De que te s'enduvé la Guàrdia Civil a l'arxiu, què? No, senyor, com que no? Perquè resulta que em va agarrar el bou. I me tragué 6 metres de melsa. Que horror! I com te curaren? Com me curaren? En un tros de sola i 6 tatxes de sabater. Este tio m'hi fa creure, Que te conte si l'amic Batiste les meues assanyes toreris. Jo? Conta-me-les tu. Que no te'n recordes dels meus bons anys d'aficionat? El que no te'n recordes se refugia, Però si tots els pobles que avui es mal només de veure els animals. No, senyor. Això no el de veres, que tu se'l vas a veure. És que se me removia la consciència de veure que anava a martiritzar a uns animalets que a mi ningú mal mai m'havien fet. Tens molt bons sentiments. Mira, Benita, no tinc inconvenient en matar un bou dels que torejaran esta vesprà el Zorro i Espartaco. Perquè ho saps? Pues tu eres poc-xefeu i embustero, Si quan passa els bous t'empuges dalt la naia. Això no és fort, home. Ah, no? Això és que allí dalt corre un airet i està tan fresquet. Què diu? Jo ja sé que tu eres molt atrevit. I tu, molt rengitana. No sigues loco.
què, xiqueta? Per què, Colau meu, no me parles sempre aixina? Torna'm a dir-me xiqueta. Pues esta romàntica rància això pareix un incendi. Xiqueta no, xiquerriteta, foriqueta, xatorreta. No saps tu que jo no vull altra persona més que a tu? Albergina primerenca? No m'enganyes. Aixina me tens fascinat en les teues paraules d'arròs. I d'eixe modo me tens dominat com una queta pamplonesa, gitano del meu cor. A la meva edat i aguantar-los a estos dos. Que Déu, són més frescos que una nit d'hivern. Sí. I tu me tens mig mort per ixe cosa nerviosa. Si tu me dices que pesar y pena moriré, Ojalá morar. pues tú eres el únic home dels 34 novios que he tingut que he volgut. Benita, estic mirant que el teu cor ha sigut una casa de huéspedes. No tant, Colauet, no Ah, no? tant, no, només que una pensió. Pero desde hoy eres el amo y señor de este almendrío. I tu, del meu, calamaretista. Dispensemos, señor Batiste, pero el amor no puede estar amagado. Es seco, es seco. ¿De qué, señora? ¿Dispensarlo de qué? Si te era felicidad. Usted tire la mano, no tire la mano. Así, Batiste, així no conforme el Déu. És un bon amic. I ell pot veure tot el que fem. ¿Tot? Tot. Que me ruborice. No, per mi no se prive de res, dona. Que jo sóc un bon amic, Ai, Colau, no me mires aixina, que encens un volcán en el meu cor. A propòsit, Benita, estic emportant jo un regalet que vaig passar l'altre dia per València pel passillo Ripalda. Metges d'Instagram. ¿Qué es? Tapa, ¿Pero qué es? calla, dona, calla. Això és un picardie. Ai, Colau, estàs en tot. Me vindrà mal. Ves a provar-te, ves. Me'n vas dir, perquè si no es farà una barbaritat. La barbaritat l'ha feta jo en dur-te a Castelló. Cert. Què, Colau? Jo crec que eixa a la vista no ha de puesto. És fàcil. Això és una conquisteta meva. Eixa és més nomenat que les rotes del corpus. Li diuen Benita la no me toques. Home, jo pel nom de veritat no. Ah, ja se lo dic. A on que? En el parque de Barcelona. On passejant? Que home, tancant una gàbia de mones. Pues home, pues tu se metes ganes de home. Home, però tu creus que almenys per una conquisteta que valguera la pena, qui va el que pot... Escolta, no m'estigueres dient que mai no venies al poble a Castelló. Sí, però com resulta que vaig fer amistat amb Benita i ella tenia desig de vindre a Castelló a veure la correguda, per això estic així, Ja. Bueno, suposo que no té
teua dona no sabrà res. Pues no em va costar faeneta el convèncer-la. A mi, hasta he tingut que matar amb un tio, el de Carcaixent. Com? I tu has sigut capaç de matar a un tio? Mira, home, espera. Vull dir que li ha tingut que dir una mentireta. Li ha tingut que dir que mon tio Ruperto s'havia mort en el poble i que avui el soterraran. Cachó, jo no podia faltar. Redió. La dona i la xica se'n volien vindre, però jo les he convençut que anar a un enterro és una cosa trista. Saps què deia? Tira boles, home, n'hi ha que divertir-se. Pues, si li busquen a ta muller, pues, estás a viaje. En el chani que te lo diga. Te vas a divertir, pero de veres, Mare Déu, menudes bromes gasta el dia. Bromes? Gastava? Com? Gastava? Compte. Ara la tinc ficant el puny. Ara, espera que tu no li diràs res quan la veges, Perquè si s'enterara, mira, me pegava una trompada i despert. Pues no dius que la tens tu posat en un puny? Sí, però és que a voltes ella s'equivoca. I la que posa el puny és ella a mi. Mira, un cariño que me feu ahir la cosa de presa de la meva dona. Mira, rediol, cosa gran. Vaya que sí. Pues sí que genia la tía, Genia? Ai, genia. Se dispara un morter del 42 al seu costat i li s'antoixa que és un misto de traca. Vedeu? Bueno, jo me'n vaig pagar la massa. T'acompanyes? De paso traurem les entrades. Correcte. A propòsit, com són els? Home, pues... Terciae, pero bonito. Torejant el Zoro i Espartaco, ratolinet segur. En este temps no hi ha res millor, tu. Lo que no hi ha és vergonya torera. O no, i de l'altre tampoc. Bueno, hem sent que es fa tard. Espera que quedis el proteget des d'aquí. No, deixa, és igual. Ahí no tocarà ningú jo. Anem, pues, anar con torneos i jugar a la pues andando. Maldita sea el arroz con chocolate. Pero cuidado que soy desgraciado. Dios mío, ¿y qué mal te he hecho yo para que todos los días de corrida tengo que coger mi chamuco? Ole y ole. Dos botellitas. Ese es el mejor desayuno y el más nutritivo. Me bebo un trago y me siento más bravo que el Cicampeador. Y el Cicampeador, con su caballo babieca, era un niño de pecho a mi lado. Yo leí. Este por mi mano. Y leo. Y este por mi padre. Y esto se acaba. Ay, madre. Y este por mi hijo. Y este por mi abuela y por mi abuelo. Y este por el hijo de mi abuelo.
Ay, mi madre, y ay, mi madre. Que me parece que me se ha revuelto toda la familia en el estómago. Ay. ¡Abre para adelante, sostengo! ¡Que me saquen el toro! ¡Venga ya! ¡Venga el pitorino ahí! ¡Venga ya! ¡Que me saquen el toro, hombre! ¡Que me saquen el toro! Enseguida, no va a haber dinero pública. Mal, esto se pot entendre. Farem a despensar. Ara sí Qué ganes tenía de que nos quedáramos solos. De chabulica. Veneu i quina llepassa de sobre m'ha tocat. 3 hores de tren, assentant en els dos, sense poder pegar un pessinet. És un viatge de molt viós, no t'has ocorregut convidar-la, eh? Calla, Bobo. Este viatge el farem a Soletes. A Soletes i procurant estar atentos per veure que el revisor no mos obri la porta i mos pille. Calla, que me posaré roja. Esta vesprada van a retirar les elles quan vegin que porta a la plaça Gol a la xica més sandunguera que mare s'han pogut tirar al món. Exagerat. Deixa'm que vese eixos largos de seta fina. Deixa'm que mire eixos dos cruceros divertits. Deixa'm que... Acosta que no trobo de mamare. Dóna'm un bes, un bes només, ja que sí. Que prou m'ha patit en el viatge, dona. O se llega yo així a poca pressa, o si quasi m'ha fet de carumba. Com està tan fosca l'escaleta, serà un lladre. No dic jo, pa detective no tindria preu. Ja se m'han portat les botelles. A no ser que les hagi agarrat la meua verita, si s'entera la mamulla d'esta cana que tiro jo a l'aire en companyia d'una dona, de segur que me les arrencava totes. Me'n vaig a veure si Benita ja me s'ha posat en arremulla per anar-nos enfronte a la correguda.
ahí que me mareo. Ay, mi madre y ay, mi madre. Yo no sé si da vuelta a la habitación o soy yo el que la tapo. Estoy. Ay, mi madre y ay, mi madre. ¿Y cómo estoy yo para picar? Venga ya ahí, estoy. Quieto, caballo, ahí, quieto que me mareo. Oye, mono sabio, coja ahí las riendas del caballo. Y este pisino, que todos los días de corrida tenga que coger yo media buza. Quieto ahí. Este caballo me parece a mí que me rompe la espina dorsal y el cráneo de la cabeza. Bueno, yo me voy a dormir. Tu tormenta a la cuadra. Yo no sé si me ha mareado el caballo, era a mí, o qué es lo que me ha mareado a mí. Yo me voy para la habitación y tú tormenta para la cuadra. Venga ya, caballo. Y mi madre, ¿y cómo estoy yo para picar? Bueno, pues nada, hombre, que me voy a dormir y a la hora de la corrida, pues ya me despertará mi hermano sabio, hombre, ya me despertará. Per fi, ja tinc les entrades. Ai, de preferència de sobre que són. Quina alegria vaig a donar-li a la meva negrada. Sí. Quina única família carabassa, la Calavera de Colaus. Que si digueres que és una xica d'ixes que tenen... Bueno, en fi, home, que... Se comprèn que tira una caneta a l'aire hasta el gallo del pelat, que no tenia ni un pèl de tonto. Però, home, se dixe per xerang, hi ha homes que tenen una barreta que... Ja. En fi, que vol dir que no vaig a fam, que la sofreix. mare de Déu, la dona de Colau i la filla. Catarroja descoberta. Ui, senyora Tomasa, vostè espera ser? Sí, señor. El novio de mi santeta, que es este chico. ¿Dónde gusta conocerlo? Vaya. S'ha empenyat en que vinguérem a Castelló a veure i així estem. Ja. M'ajudaria qualsevol cosa amb un xivatazo. Mare de Déu. I Colau? Que s'ha quedat en casa? No, senyor. Se n'ha anat a acompanyar un parent que s'ha mort. No saben res. Però, parent de veres? I tant, sortia Ruperto, el de Carcaixent. Este Colau és molt bo. Quan se n'anà, se despedia de vosaltres en una pena. Tinc un pare de bo com no n'hi ha dos. I tan desorrat com ell. Se n'anava quasi plorant, total. Ahir tan proper com ha anat. I tan proper com està. Mare de Déu. Sé que es fa tard. Senyor Batiste, espere que no li dirà res a mon pare quan se'n veja que mos ha trobat així. Enseguida, Enseguida li dic jo. Fa més. Calla, home, correguents. A mi no m'agrada mostrar res.
faltaria més. Anem-se'n cap a la plaça que està tard. Ja. Però sí, quan més prompte se'n vagin, més prompte arribarà. Vaya, vaya. Bueno, supon que van estrès a la plaça, no? Van estar soles, com ja se casen després demà, a mi aquestes coses me fan molta por. Això són manies de vostè, que no va? A més, que ja li ha comprat la seva entrada. Convença a vostè, senyor Batiste. Dona, pareix mentira vostè, neta de miescla i de bisneta del Garrulo, que no tinga que anar a veure a aquestes dos figures com toreixen. Que estos torejaran millor que aquests? Dona, mire, passa lo que vulgues. Més se fa tard. Són les 3:30 i la correguda se comença a les 4. Vaya, vaya. Vaya, vaya que sí, Menut susto li doni el Colau. Mare de Déu, quan li diga que la bola i la filla estan així. Sí. Anem-se'n per cavall. Mare, vostè nos acompanya hasta la porta de la plaça? Això podríem fer. Jo vos acompanya hasta ahí baix, però després m'empuja per casi dalt i me sente així hasta que vingueu les bous. Això faltava. Mare de Déu, i com se va home? Sí, és fatal. El plegarem allí i estarà ple. Batiste, hasta después. Adiós, adiós. I vostè, senyora Tomasa, crega. Vaja sent que li agradarà. Vaja sent. Calle, home. Pensa'm que estic així. Jo no me mereixo. Això podríem fer. Aquí murió Colau i l'escornell que portava. Mire, mare de Déu. Pot contar és una cosa. Home, lo mateix li dic. Amic, lo mateix li dic. Adiós, bona nit. Bueno, jo puig enseguida. Adiós. Adiós. Menuda tonteria de tronar-li se'n ve damunt a Colau. En el pànic que li té la dona. Quan li diga que Tomasa i la filla estan així, li agarra un atac cerebral. Batiste, estragos a mar, pronte. Però en diplomàcia. A estos casos me pinte yo a soles. Ya que dir d'entrar lo que passa i ja està. I com si no haguera passat res. Res. Colau! Ui! Colau! ¡Ay, señor! ¡Los chulos son los que viven! ¡Ay, señor! ¡Pero qué mal remate tienen! A ver, Batiste, Tu sí que tindràs mal remate, tu. sí, però... Què te passa? Què me passa? A mi no em passa res. Ah, no? El que li passarà serà a tu. ¿Algo de que no? Entonces, ¿per què me cridaves tan insistentment? Más allá. Diplomàcia. Està el teu cor per recibir una mala notícia? Un poc excitat sí que està. Però no vagis gastant bromes, Bromes? Ai, senyor, diplomàcia. Pensa lo més mal que te puga passar. Lo més mal que me puga passar? Que m'eixa un flor al cul. Calla, home, calla. Més mal, però més mal. Aguarda-ho. Més mal encara
No voldràs que m'arreglegui el sida? Ni tant poquet, però és mal, Mal. Però pots rebentar-te un home, Ara va la meva diplomàcia. Tant de susto. Agarra. Jo no caig, però cauràs. No té cap dubte que tu cauràs. Sí, ja està bé, aquí soy ja d'un home. Diplomàcia, senyor, diplomàcia. Res, una tonteria. La teva dona està així. La meva dona. La bomba! Això que me dius, m'has dit mal. Ai, m'hagués pogut dir que em pagaves l'enterro. M'has mort. Però no te queixaràs que no t'ho ha dit en diplomàcia. Ui, un altre t'hagués dit. La teva dona! Que això ha sigut un dia, home, que això ha sigut un dia. Però tu no m'has donat moral. Què? I ara què? Ara què? Ara te t'apanyarem ja, a veure com ho arreglem això. Però tu que tu l'has vist també així o què? Si l'has vist així, en eixes habitacions estan ella, la teva filla i el teu xandre. Estic perdut, va dir-te. Ja ho pots dir ja, ja ho pots dir que estàs perdut ja. Salva! Salva, va dir-te per favor de Déu, salva! Que com me vingui de ma muller, mira, en una patada de pa. I on? Per la porta no pot ser. No, perquè està ella baix que es venint a Simons. Ara, que quan no te tires pel balcó, sí, home! Em tiraré jo pel balcó des d'un segon pis i a 2 minuts veurem se mola, se fa que pegue. Què vols que faci jo? Ja està. Ara quan se'n vagin els bous, no va! No va! No va! Quan se fiquin llopatos, no es posarà! No es posarà, m'ha dit que faria estar una caireta i esperar-lo. Salva, Batiste! Salva, Batiste! Pues jo què sé? Jo no sé què fer. Batiste! Pensa alguna en seguida! Perquè com Puig i me pilla així, trompa i desfer. Sí, ja està. Sí, el poses de traje de picador i arreglat. Sí, però tu vols dir per a mi? Que no eres tipus de picador? No, però és així, tu te poses de traje de picador. I com jo sóc el parranda, doncs no passa res, tornarem per a la plaça llau. Sí. No. Ara que o piques tu o el pica la teva dona. Ja t'apanyarà. Però allí baix te llevaré, no? Sí, tranquil. Tu el poses el traje i després allí baix te lleves i te rius. Tranquil. Ara, que no tardes, que la teva dona està al cap, Sí. Jo sí que estic pagable, jo. Tu diràs, pues posa el traje picador i baix te lleves. Vols girar malament de l'hora? Pues espera que no, la qüestió és que no te veig assedat. Bueno, pues, agarra el traje, ja me'l posa de dir. Va, tira per aquí. Aquí. A veure com així fes-lo. No
estos picaos sempre van de conquistetas. Que poca vergonya tenen alguns homes i algunes dones. Vaja que sí. De segur que ell serà casat i els xiquets. Si fora el meu marit, me'l menjava. Vaja si me'l menjava. Bacasís batiste. Ara li ho preguntaré. A mi m'agrada saber totes aquestes coses. Bueno, ara la sanitilla i el sombrero. Señora Tomasa, ¿usted pero así? Escolta, Batiste, Diga, diga. ¿ese picón està casat? El missa que està en ell? Dona, pues... ¿Qué le digo esta? Pues no, mire, no. Eso es que... No me contesta. Pues sí, dona, mire. Es una niñeta de él, ¿sabes? Es que estos picadores resulta que últimamente son muy bromistes, ¿sabes? Son muy divertidos, ¿m'entén? Algú deshonrat serà. El meu marit tendria que ser el desprea. ¿Sí? Sí, senyor, ho dic. Pues, vaya prepararse, pues. El permiso de usted que va a sacar algo de vestir, ¿eh? Señora. No pot ser bo aquell que el mal del vici s'entrega. Grega, sense importar-ne res, li diria un animalat. No m'escuiguera que el meu Colau tinguera una calaixina. Que salga inmediatamente ese picador borracho. Y es que este picador, allá donde pica, siempre sale borracho. Vaya unos picadores sinvergüenzas, hombre. Y este picaporte, tengo entendido que allá donde tiene que picar, de miedo que tiene, no sale a la plaza. Hasta que no va la policía por él. Y lo lleva rastras hasta la plaza. Ah, pero conmigo no cuenta. Por más excusas que dé, o a picar o al calabozo. Por algo solo el inspector que yo fuerte. ¿Qué pasa? ¿Oye algo? ¿Es usted el modo sabio de Picaporte? Sí, señor. Pues dígale que salga inmediatamente, ¿eh? Soy el inspector, ¿eh? Y vengo de parte de la empresa. Uy, aguárdese. ¿Lleva dice? Sí. Hola, ¿ya estaba mi bodo más bien ahí? Aguarda. ¿Quién será este tío? ¿Es usted el picador Picaporte? ¿Pica qué? Dices que sí. Dices que sí.
Sí, señor. Yo soy el matrichito. ¿Oía algo? ¡Hombre! ¡De orden de la empresa! ¡Que venga usted a picar inmediatamente! ¡Soy el inspector! Pero es que este picador no es... Ya estoy. ¡Menos excusa! ¿Veis? A la plaza inmediatamente picaré, ¿eh? Pero sí... Pero, hombre, comprenda que yo... todo miedo. Això, por. Tengo entendido que siempre que pica le han de llevar a ratas hasta la plaza. ¿Con qué? ¿A picar o le pico yo, Que no hi ha pagat. Este tío m'ha de fer la combinació de llevar-me el traje de baix. Sí, Colau. Anem a la plaça, que serà millor. Una picallilla ho arreglarem. Tranquil, home. De totes maneres, si puja la teua dona, segur que te pegan una trompada. Diré, pronto, que estoy perdiendo la paciencia, y son las 4 menos cuartos. Pero, señor inspector, que fico un cangrejero. ¿Qué es eso de callado? ¡Mucha por! Vaya. ¿Qué, Colau? Va, anem-ho. Toca. Tranquil, que no serà res això, home. Total, tengo 12 tocs que va a pegarme mi bou. No patís, que... Mire, hombre, ya estoy harto, O se viene usted o le llevo rastas hasta la plaza, Ya está bien. Tranquil, que no n'hi ha pagar. Bueno, este tío me sangre que un milagre. Vaya baixando. Entre tant, li rezaré la salve a la Mare de Déu, para que me salve de les trompalles del bou. Baixa vostè, faci un favor. Baixa, que nosaltres la baixem enseguida. Bien, que no me va a subir yo, porque me quedaré bajo y el que subirá será este, A ver, Vostè, diga tranquil, home, que ara baixaré. que no tarde, No, senyor, tranquil. Tranquila, que trencar és una cama. Ja! Ai, estic perdut! S'ha confundit el significador d'ahir. I veig com que és el guapo que li fa creure a Ixe que tu no eres tu. Qualsevol ho fa creure, saps? Però, Colau meu, t'has fet l'ànimo? Veig quin remei me queda. Però si jo t'havia dit que m'agradaria que fores picador, però de broma. De broma? Però ara va fer de veres. Què, Colau? Ja estàs a punt? A punt, però és de complegar. Quan me vols? Per mi vas a picar. Per tu vaig a picar jo. Per la llauna de la meva dona. Però, i si te pilla el bou? No siga cosa que te siga molt i me mantenga acordada. Aquí no me val la pena vingut a Castelló. Sí, anem-ho, que falten uns minuts ja, home. Anem-ho? Sí, però és per anar-nos a la enfermeria. Sí, anem, home, tranquil. Eixiràs de bulto. De bulto? Tranquil. Els bultos més per a mi el bou. I quan m'agarra mitja canya. Mira, Benita, ja, preu les entrades. De presidència que eres. Desde la papa. Bueno, però a veure si me brindes el primer cuit.
Cuidazo, Adiós y bona sort. A tu sí que te picaría yo, pero sería para mandar un guille. ¡Por la lona! ¡Bandolera! Tú te la culpa de dos. Tú te la culpa de dos. Pero haberme vendido de Castelló. ¿Y no te moles? No te moles, home, tranquil. Déjame que estic quieto. Però si hi ha 6 caragols de bous, home. És caragol. Els ha vist just al matí. És caragol. I els caragols serien este matí. Pero como els ha pegat el sol todo el día, habrán ser tus cuernos que ni el Micalet. Tranquil, home, tranquil. Vols que te posi unes botelles de conyac en un boterau i veuràs com te passa? No seria millor un got de conyac en unes goteres d'aigua? Tranquil. Va, anem allà. Mou. Va. Anem a veure què passa. Au. Els anem ja? Au, anem-ho. Au. Au. Anem-ho. Sí, senyora, és un ataquet que sol agarrar-li. Ja és conegut així. Calla, dona, calla. No, senyora. Ui, el metge em va dir a mi que si el destapava que es posava més mal. Calla, dona. Això és qualsevol cosa. Mira, fas el favor i porta-li que haguessin un moderau ja, i a veure si li passa, dona. Correga, passa. Correga, dona, correga. Segur, va, porta-lo. El sal de vinagre. El sal de vinagre, ¿has sentido? No me falta que la concheta y la cancha. Que se cree, que diga, Intri, hacemos al Señor, más en el Calvario. ¿Dónde está esa ciudad? Menut susto m'ha fet pegar. Me pensava que era la volta de la meva dona. Això es posa negre. Au, anem-ho. Se ha propuesto de acabar con mi paciencia. Sí, senyor, va enseguida. Fas el favor. Bien, arreando picar, o le pico a mi mayor. No, tranquil. Anem-ho. És una picar. Vamos, hombre, vamos. Anem, que te pique bé. Ale, la pasta, hombre. Mira, ahí me quedo. Au. Per día de pasar. Segur.
quien se duerme después de unas copitas. Jesús, ¿qué será ese tipo? Pues debe ser tarde para la corrida. ¡Rosario! Pero ¿dónde está el vestido? Pues si debe de ser los 4:30. Oiga, señora, ¿usted no ha visto un vestido ahí no tiene esa? ¿Un vestido? No, pero un picador para mi chorra que se nada. Pero oiga, pero está arriba soñando. Pero ¿cómo dice usted un picador? ¿Lo habla usted bien? Claro, hombre. Pero dice usted que se ha ido. Sí, señor. Ya, pues mi chorra que se nada para la plaza. Pero ¿cómo puede ser usted, hombre? Pero mujer. Pero si el picador soy yo. Y ese vestido que estaba en la silla, ese vestido es el mío. Este tío deu tindre mis pets. ¿Cómo? Mire, esto ha sido un robo. Me han quitado el vestido. Pero le juro yo a usted que al que haya sido, le corto yo el pescuezo. Vaya que se lo corto, hombre. Vaya que se lo corto. Vaya. Pues esta cosa de una chenteta que ni esos tales de pusal. Mire, Pues sí, oiga usted, ¿ve usted este garrote? ¿Lo ve usted? señor, sí que el ve, sí, pero si no lo pasa Pues que me corte la miel el pescuezo, que si pillo al que me ha quitado el vestido, le rompo el garrote en dos. Vaya que sí se lo rompo. Este garrote, cuando sale de casa, es para matar. Y le aseguro a usted que esta tarde mata más que el Zorro y Espartaco. Vaya que se mata otra vez. Vaya que se mata. Vaya que se mata, que si lo cojo lo mato, que lo mato, que lo mato. ¡Qué lío! Y este, con pilla hambre, del 30. Vaya que si del 30. El Raúl. Menuda cara de bruto que és. Anemos en pacadís, no siga cosa que tinguem que anar a declarar perquè se't diuen alguns casets. Ai! Gràcies a Déu que he arribat. Bueno, però com li dono jo la notícia a Tomasa de lo que li ha passat al seu marit? Perquè no hi ha dubte que està destrossat. Mare de Déu! Destrossat a l'enfermeria. Estan cosint. Mare de Déu! Menuda sèrie de toponais li ha pegat el bou. Què? Mare de Déu! I botellades? Pues no res. Hem arribat allí a la plaça, el posem en la quadrilla, ixen els toreros, ix Colau portant més suro que totes les segadores de València. Res, ixim a la plaça i a punt d'eixir, dalt del clavall me diu: «Què va dir vostè? La panxa que me se remou! Però si no hi haurà un...» O res, li tapa la boca i al mateix temps me tapa el nas. I allà
tenen tot agarrat el coll de l'animal. Toca el clarí, i si el vol, agarra el tio, s'agarra el coll del cavall, prepara la pica i pum! Puyazo en l'arena. Trompant el bou. I allà va Colau. Ama! Tot rodant de terra. Un del públic li diu: Morral! Pues, s'alça el tio, cau el tio aquell i pum! Botellà! No en tenia prou, home, no en tenia prou. Si torna a alçar, s'encara cal un altre i bum! Un altre botellà. Total. I l'han fet un pim-pam-pum. No. I deixes com li dic jo a Tomasa que a Colau l'estan cosint en l'enfermeria. Veurem com m'ho apanya. Ara que ahí estarà la teua diplomàcia. En castellà? Sí, senyora, en Castelló, que se n'anava a l'enterro de sus tíos, el de Carcaixent s'ha enganyat de tren i ha portat a Castelló. Mire, Ai, el Castelló! Com me l'ha pegat? On està? Que el deixa inútil! no! No cal, no! No cal, no! Ja l'ha deixat el bou, ja! Què? Pues, calma, calma, senyora Tomasa, calma. No, que l'assumpte és el següent. Colau és que ha vingut ací, a Castelló. S'ha encontrat a uns amics, se posaren a gastar-se bromes, i Colau, que sempre ha sigut en sèrio, diu: si me donen permís, avui pique. Li agarraren la paraula i... Què? Ja ha picat? Ha picat, ha picat. Sí? Ha picat. Però la nena... Mare de Déu. Ai, el canalla! Com s'ha burlat de mi! On està? On està? En l'enfermeria, està a l'enfermeria. Li ha fet el bou? Li ha fet? No, senyora, no. Li ha desfet. Molt ben fet! Així no es tornarà a posar-se en camisa del Celare! Espera, que després de lo del bou, un del públic, què? Li ha insultat a Colau, ell s'ha quedat en el del públic i aquell li ha tirat una botella. Total. Que l'han fet un asco. Què? I si era de llimonat? De llimonat? Sí. Calla, mare, no pareixia una marraixa de 16 litros. Calla, calla. Bueno, mire, me'n vaig a veure si ja el porten i així el veurem pront en casa. Torna en seguida, Com que una botella, pues, quan entra per ixa porta, a bofetar, li vaig a curar les coraures que li haurà fet el bou en el gat. Ai, ai, ai. Ara faig gran cas. El picaor d'ahí dins, la tapaeta de la cara, la culata
pare està ací. Però com és que heu vingut tan prompte? Que ja s'han acabat els vols? Se n'ha eixit el segon vol. De la volta que n'hi havia. Ai, mare, lo que s'han rit en un picor borratxo. I ha pegat un bat. Que a lo menos li haurà trencat una cama. Una sola. Què? Mira, menos faenas a mi. Ah, sí? O sigui que era mi. I han enrefilat una botellat que els gitanes petites a tot el públic. A mi m'ha entrat llàstima. Per això li he dit a Pepet que se n'eixirem. En tant que vos hagueren vist. Va que te gràcia la cosa. Sí que han tingut gràcia les botellets, sí, eh? Que gràcia. Sabeu qui era? I ja ficaon? Qui era? No la que vos sorprès. Sí. El sinvergüenza de tu pare! Eh? Sí. Sí. El senyor Pol? Senyor, sí. I si no m'explica que sola? Però com ha sigut això? Com ha sigut una porfia? Batiste ha vingut a dir-me lo que ha passat. Ai, no pare, que estàs perdut. L'han mort. Lo que, quan no la vaig amb el seu bou, va divertir-se. Sola d'any! I quina hembra? Si la filla és com sa mare de la mateixa ganaderia, la Julià. Ara resulta que el que jo me ria era del meu sogre. Ai! Ja està ahí! Dice, mare, dice-ho! Dice, ara li ho diré jo. Ara li ho diré jo. Senyora Tomasa! Així té lo que queda del seu marit. A trossos està. Com un rompecabezas. Sí, Pobre. sí que està que no així. Digui que trompet que pot pensar que el bou! Díselo, dona, que li has Però este home, pare, és un que anuncia vendatges. Això li ho mi pare. Vale, on hi va mà? ¡Au de flamar! ¡Perdó del tot! Lo menos me falten 5 celles! La que passa és... Pagareu-la! Que paguem quan tu el bou! Ja està bé? Badaloni!
director i ninguna palma bona. A veure si alguna en sona pels artistes i l'autor. Cubierto suona in coppia e giornalette e mamma ti minaccia e padre ti s'arrabgia. Ti fanno girare capo e stufimette guardando dentro specchio, puoi fare il toreador come fanno a Santa Fe, come fanno ad Hollywood e tu stai scusolino studi tu, oh torero, ti si piazzato in capo stu sombrero, dice che si spagnolo è l'ugno vero, che naccari in da sacca va a ballare, mescolando bolero ciacciacchi un brugliato torero. Sti basetta sudamericano, uno sigaria vane a gamma se le picche, torero, torero, olè.